La Generalitat ha decretat la preemergència a Castelló. En les pròximes hores podrien caure fins a 120 litres per metre quadrat en apenes 12 hores. A la Nacional 340, al seu pas per Vinaròs, el temporal ja està provocant els principals problemes. En directe, en una urbanització de la capital del Baix Maestrat, està el nostre company Lluís Miguel del Baño. Lluís Mi, ens podries contar quant costarà arreglar els desperfectes causats per la pluja? Què tal? Bon dia a tots. Econòmicament, ara toca lluitar amb les assegurances. Encara es tardarà almenys un parell de dies en valorar les desperfectes que s'ha patit en esta urbanització i, en concret, en esta finca en la qual nosaltres ens trobem. Els veïns veien com a les 6:30 de la matinada els carrers es convertien en un torrent d'aigua i se'ls inundava el garatge. Podien treure quasi tots els cotxes. Sí que ens han confirmat els bombers que hi ha algun dins i que encara tardaran hores, moltes hores, en traure tota l'aigua de dins amb aquestes bombes que acaben de veure. Almenys fins a les 8 de la vesprada hauran d'estar treballant. De tota manera, també s'ha protegit l'entrada d'este garatge amb sacs de terra per tal de previndre possibles noves avingudes d'aigua. Ens comentaven que dins el garatge s'ha arribat a 1,20 m de profunditat. Estos carrers s'han convertit, com els diem, en un torrent d'aigua durant tota la matinada, però no només estos carrers de la urbanització, sinó també la Nacional 340, el seu pas per Vinaròs i per Benicarló. És una carretera molt transitada, especialment els caps de setmana, per les zones de platja, per totes aquestes urbanitzacions que estan així. Interrompudament ha hagut d'estar tallada esta Nacional 340 en els dos sentits. Els cotxes no podien passar a causa de les avingudes d'aigua en diversos punts per Vinaròs i per Benicarló. Ens trobem, de fet, nosaltres en el punt neuràlgic d'este temporal, d'este moment de pluges. Se'ns ha dit des de l'Agència Estatal de Meteorologia que pel sud de Catalunya i pel nord de la Comunitat Valenciana és el punt ara neuràlgic, el punt calent de les pluges. Durant les últimes 24 hores han caigut així més de 90 litres per metre quadrat i estem en situació de preemergència perquè durant les 12 pròximes hores podria continuar en la mateixa tònica. 125 litres per metre quadrat a Cervera del Maestrat i xifres de pluja semblants a Vinaròs i Benicarló, que han portat de cap als bombers i a garatges on s'ha acumulat més d'un metre d'aigua. Debido a la riera, esto era una antigua riera, se ha desbordado y han inundado un parking bastante grande y con sacos, terreros y demás hemos conseguido evitar que siguiera entrando, pero el trabajo es laborioso y va a ser para todo el día. Problemes també als barrancs. A Benicarló, cotxes que han quedat bloquejats i que han necessitat l'ajuda de policia i bombers. A Peníscola ha caigut la falla que havien plantat dijous. L'aigua l'ha desfet completament. Con la lluvia y el viento, pues no aguantó la falla. Y a las 2 de la mañana se cayó la falla entera. Ya empezaba a caerse muñecos al principio y luego ya con el viento no podía aguantar más. Els bombers també han hagut d'actuar a l'Hospital Comarcal de Vinaròs, on han patit inundacions a la planta baixa. La carretera nacional 340 ha quedat envaïda per l'aigua i la Guàrdia Civil s'ha vist obligada a controlar el trànsit. La carretera de Peníscola a Benicarló ha quedat també intransitable i tallada a vora mar. Temporal de terra i també a la mar, que està rebolicada i està dificultant l'entrada dels barcos al port de Castelló. A la zona de la Marjaleria s'han ficat en marxa els caragols d'Arquímedes, un sistema que serveix per evacuar l'aigua, ja que la Marjaleria està més baixa que el nivell de la mar. L'embassament d'Ulldecona està ple, a punt d'obrir comportes.